Hola, molt bon vespre a tothom. Si els sembla, començarem. Se'm sent bé? Sí? Doncs bé, doncs, estem aquí avui reunits en aquest acte que organitza el Pacte Nacional pel Referèndum a Reus i que porta per títol Societat i Referèndum. I en primer lloc ho faríem doncs, agraint i saludant els molts convidats que tenim avui presents. Com estava previst l'alcalde de Reus, que deu estar a punt d'arribar, tenim diputats reusencs del Parlament de Catalunya, regidors de l'Ajuntament de Reus, el president d'Òmnium Baixcamp, coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana a Reus, el secretari general de Comissions Obreres de Tarragona, representants de diferents formacions polítiques de la ciutat, membres de diferents entitats adherides al pacte pel referèndum i doncs, també gràcies a tots els assistents per la seva presència. Així que finalitzat doncs, el capítol d'agraïments, aniríem ja a presentar els ponents que tenim avui, que són uns quants. Al meu costat tenim, començaríem per l'esquerra, tenim la presidenta del Pacte Nacional per Referèndum a Reus, Àngels Villé, tenim Joan Ignasi Helena, que és el coordinador del Pacte Nacional pel Referèndum, i aquí a la meva esquerra tenim empresari i cofundador del Cercle Català de Negocis, el Joan Canadell. Bé, doncs, mencionats les persones i més enllà dels que ens trobem aquí a la taula, també ara en primer lloc intervindran doncs, representants de diferents entitats d'aquí la ciutat que s'han adherit al pacte pel referèndum i tindrem doncs, el gerent del Club de Futbol de Reus Deportiu, Ferran Pujol, qui va ser la coordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana, l'Aranxa Ros, i el gerent del Club Natació Reus Ploms i president d'Unió de Botiguers, Alfred Pitar. Tots ells segur que ens explicaran, entre altres, doncs, la importància que té el pacte del referèndum i per què una entitat s'adhereix doncs, al pacte i la importància del moviment associatiu i que la societat civil doncs, tiri endavant perquè els objectius que té el pacte pel referèndum doncs, siguin un èxit. Vale, doncs, bé, ja només quedem per feina. En primer lloc, començaríem donant la paraula a la presidenta del Pacte Nacional pel Referèndum, Àngels Buller, jo crec que aquí tots la coneixem, però bé, si algú no la coneix, faria una petita, breu introducció, escriptora, pedagoga, escriptora prolífica, molt vinculada a la ciutat, ara al capdavant del Pacte Nacional pel Referèndum, abans al capdavant del Pacte pel Dret a Decidir, molt vinculada amb tot el que ens ha portat avui aquí, així que bé, sense més dilació ja, jo crec que podríem escoltar. Sí, has d'apretar aquí. No? Ja està, ja. Molt bé, doncs bona nit a tots. Salutacions, tu ja has fet una llista prou llarga d'autoritats, amics i coneguts. Us preguntareu una mica, a part del títol, la raó que ens ha mogut a la gent del Pacte pel Referèndum fer la trobada d'avui. En primer lloc, volíem formalitzar la presència del coordinador, del Joan Ignasi Helena, aquí d'una manera més, no podem dir institucional, perquè no som cap institució, però sí d'una manera més formal. Poder-te presentar, poder-te fer aquella feina que fa la proximitat, no veure les persones de prop i que ens puguin explicar de primera mà com tenen els seus plantejaments. Però els que ens ho seguim més sabeu que els pactes, el pacte, ja quan érem pel dret a decidir i ara des de que som pel referèndum, hem tingut la tendència molt reiterada de preocupar-nos per traspassar informació. Aquest és el motiu que avui ens acompanya en Joan Canadell, perquè esperem que ell ens aclareixi, ens ajudi a veure perspectives potser de l'àmbit econòmic que nosaltres estem una mica, la gent normal i corrent, potser menys allunyats, més allunyats. No? O sigui, fem aquestes dues, els objectius serien aquests, presentar i aprofitar, presentar el coordinador del pacte, aprofitar la saviesa i els coneixements d'un especialista, però, per altra banda, també voldríem fer un agraïment, i un gran agraïment, perquè tots aquests anys que hem anat fent activitats i que hem demanat adhesions, hem sentit sempre l'escalf i les adhesions de moltes entitats i associacions de la nostra ciutat. I per aquest motiu, ja us ho ha explicat el nostre moderador, hi ha tres representants de tres entitats, gent vinculada generosament, voluntàriament, amb
amb aquesta feina, que és coordinar un grup de gent amb un objectiu comú. Realment, vist des d'una perspectiva una mica allunyada, la diversitat d'associacions i entitats de la ciutat són tan diverses els objectius que, vist des de lluny, pensem que no tenen res en comú. Però tots sabem que realment si aquestes societats o aquestes entitats funcionen és precisament per com s'organitzen, com viuen dia a dia la feina d'una manera organitzada i que jo em permeto dir una paraula que l'hem gastat molt, democràticament. Sí? En aquests moments, jo diria d'una certa incertesa, els polítics tenen molt a prop un exemple clar com grups humans, petits o grans, més antics o més joves, es poden trobar i amb un objectiu comú organitzar-se i tirar endavant, que això són les entitats i les associacions. Amb una finalitat de lleure, d'esport, d'economia, de cultura, és igual, però el cas és que sempre actuen amb una organització democràtica. Arribats aquí, nosaltres sabem, la nostra societat complexa i plural, que ens uneix això, precisament aquest esperit que no el podem tocar ni el podem sospesar, però hi és. Estem acostumats a poder dir la nostra quan estem, som d'una associació, o menys ens demana la paraula, i per tant no entenem massa que en aquest moment que molts catalans i catalanes volem dir alguna cosa, no se'ns vulgui escoltar. Perquè una de les grans raons o dels grans encerts de les relacions humanes, de la comunicació humana, és poder parlar, però saber segur que algú t'escoltarà. I això, em sembla, Joan Ignasi, que és el moll de l'os del pacte pels referèndums. Volem parlar, però també volem ser escoltat. I amb això jo et passo la paraula i moltes gràcies. Primer, perdona, estava previst que parlessin els de les entitats, però si vols podem saltar-nos a l'escaleta i anem per feina. No, penso que és més jo passat. Seguirem a l'ordre escrupolós que ens havia marcat. I doncs això ara seria el torn de representants, diferents representants que tenim avui aquí d'associacions de la ciutat que s'han adherit al pacte per referèndum. Jo crec que podríem començar amb l'Alfred Pitar, que bé, com ja l'havíem presentat abans, doncs, és el president de la Unió de Botiguers i està a la gerència com a gerent del Club Natació Reus Ploms. Gràcies, Angela. Sí, hola, bona nit a tothom. Primer, agrair l'organització per convidar-nos i per estar aquí i poder portar el nostre granet de sorra en aquest gran pacte nacional pel referèndum, que el que fa és res més que demanar el dret de poder votar, o sí o no, però que ens deixin votar, si us plau, sense demanar permís ni a Espanya ni a cap tribunal de Venècia ni al món. Entenem que és des de la societat civil, hem d'espènyer per arribar a aquest gran pacte. Dit això, no em vull fer una gran intervenció, però sí que vull donar la importància a les persones que estem espanyent per arribar a aquest punt. En aquest cas, per exemple, si parlem del comerç, d'Unió de Botiguers de Reus, el que es pretén és poder continuar en un marc legal també que ens permeti treballar com a comerciants, com el que hem fet ara, en un marc que no sigui ambigu, en què haguem de dependre de lleis d'Espanya i de lleis de Catalunya i d'altres lleis, que ens impedeix treballar, en un marc on molts cops ens posen traves fiscals que ens impedeixen avançar, i més en un context de crisi que ja arrossega més de 10 anys, en un marc on no podem decidir moltes de les nostres coses, perquè no podem, perquè depenen de Madrid, i això és ben senzill, és ben senzill. El que volem és poder arribar a aquest punt de posar la urna i poder decidir. Després cada un votarà el que vulgui, votarà sí, votarà no, però el comerç el que vol és estabilitat i no dependre de diversos països, perquè ens entenguem. I això és molt important destacar-ho, perquè últimament encara ens veiem inclús més pressionats. En el món del comerç hi ha molt de petita i mitjana empresa que es veu constantment supeditada a noves normatives fiscals per part del govern espanyol. I això ho vivim constantment. Ha estat al punt que molts pensem, bé, si realment hem d'esdevenir un nou estat, cal encara aguantar aquesta pressió fiscal que estem tenint, i això està al peu del carrer i està al peu de converses dels comerciants. I aquests i molts altres greuges, no? Per això crec que és molt important que tant a nivell personal com a nivell dels comerços
donem aquest pas i permetem almenys posar aquesta urna de posar del dret de decidir a quin país volem pertànyer. Ben senzill. I després tenir un marc que ens deixi treballar amb igualtat d'oportunitats, amb lliure mercat, amb lliure competència, just, perquè també tenim clar que si anem a fer un nou país, anem a fer un país transparent, just i millor. No anem enrere, però anar enrere ja hi estem, no? Ja hi depenem de fa masses anys. Això per la part del comerç, i ho tenim molt clar, i n'estem molt orgullosos de donar aquest suport al Pacte Nacional. Per la banda de l'esport, que també hi estic involucrat, doncs esport és esport i cultura d'aquest país, i els seus ciutadans, i la seva salut, i això és molt important. Per exemple, des del club on estic jo, el Reus Ploms, la base, l'essència del club és poder oferir esport per totes les edats, per tots els nivells. Esport de base, però també per a la gent gran. I per a tothom, esport per a tothom. Doncs això volem continuar fent també en un marc d'un país propi, de Catalunya, amb els mateixos avantatges i millors que els que tenim ara, i on també puguem decidir. Cada un votarà també lliurement, però almenys sí que ho tenim clar. D'aquí és important que el pes de la ciutadania que dona el seu vot i que ajuda a donar suport al referèndum és important, però també és important que les entitats, que són la suma, com deia molt bé l'Àngels, de persones, que mobilitzem persones, també ho manifestem i ho diguem sense por, que volem que aquest referèndum el decidim nosaltres i que no depèn de ningú. No m'allargo més, gràcies i bona nit a tots. Bé, doncs ara seria el torn de la Arantxa Ros, que parlarà com a representant de les diferents entitats sobiranistes de la ciutat, doncs, que formen part del pacte. Bé, bona nit a tothom. La veritat és que ara feia un quant temps que no em relacionava amb vosaltres, que he estat més dedicada a la meva vessant més professional. I haig de dir que quan m'han trucat des del pacte, oferint-me de parlar aquesta nit a tots vosaltres, d'entrada ets dir, deixem-ho pensar, i el Jordi Simó, que va ser el que va fer la trucada, em va dir, no t'ho pots pensar, ho has de dir ara. I vaig dir, doncs vinga, endavant, sí. Allà estaré el dia que m'esteu convocant, allà estaré per parlar-vos de referèndum. Ell me va remarcar molt que havia de parlar de referèndum, que no havia de parlar del sí, cosa que a mi m'acosta molt, la veritat, perquè fa 4 anys que no fem altra cosa que dir que sí. Hem fet un sí doble, hem comptat escons que eren 6 i ara passegem 6 gegants per les ciutats, pengem panons amb els 6 i fins i tot els més abusarats o els més esbojarrats ens pintem 6 a la cara, però avui no vinc a parlar de sí, vinc a parlar de referèndum. Perquè no sóc obedient, dels obedients no s'ha escrit mai res, però sí que sóc disciplinada i me sotmeto a el que l'organització d'aquest acte ha decidit que era el tema d'aquest vespre. Bé, un referèndum és en democràcia el que en genèric es diu un contracte social. És la manera que en democràcia un col·lectiu de persones decideix què vol ser, i amb aquest contracte social totes les persones, sigui quina sigui la seva tendència, sigui quina sigui la seva opció, pacten que allò que decideix la majoria amb el respecte de la minoria serà la seva forma de funcionar. Per què us dic això? Perquè un referèndum, no, siguem honestos, amb un referèndum hi ha sís, però també hi ha nos. I el referèndum és igual d'important per a la gent que ha de dir sí com a la gent que ha de dir no. És l'opció que tenim tots per dir què volem del nostre país, com volem que sigui. També el referèndum és una manifestació de la nostra voluntat com a poble d'arribar a la majoria d'edat. Volem decidir què som perquè ens sentim majors d'edats com a poble i volem prendre les nostres decisions com a poble. Quan nosaltres diem sí i ho diem a les places, i ho diem a les manifestacions, i ho diem cada 11 de setembre, aquest sí és un sí aïllat. I no té més valor que el valor de la força de la quantitat de gent i de lo fort que cridem aquest sí. De la mateixa manera, la gent que diu no, quan se manifesta o quan se troba per cridar aquest no, també és un no aïllat. Té la seva importància i té el seu valor, però realment, quan el sí, que és l'opció que jo trio,
guanya tot el valor de vincular, tot el valor de força, de compromís i de pacte social, és quan el sí s'ajunta amb el no a dintre d'una urna. És la urna la que dona valor de contracte, de pacte, de compromís de tota la societat cap al que volem ser. Per tant, és necessari fer el referèndum perquè necessitem aquest pacte, necessitem vincular a tota la ciutadania de Catalunya amb el resultat que obtinguem de les urnes cap a què serem i què farem. I és important perquè a l'endemà d'aquest referèndum, sigui quin sigui el resultat, tots plegats haurem de començar a treballar per construir allò que haguem decidit la majoria. Tant si és que sí com si és que no, a l'endemà continuarem sent un únic poble i aquest poble haurà de construir el seu futur plegats. Necessitem vincular a totes les parts perquè aquesta construcció sigui del comú de tots nosaltres, per la qual cosa el voler i el reivindicar un referèndum no només és important per la gent que volem votar que sí, és important també per la gent que vol votar que no, perquè serà la manera de vincular-nos en quant al resultat i en quant a la construcció que decidim fer a partir de l'endemà del nostre país. Moltes gràcies a tots. Bé, i per acabar aquest primer bloc d'intervencions tenim a Ferran Pujol, actual gerent de Club de Futbol Reus Deportiu. Hola, bon vespre a tothom. Intentar avui donar motius o raons de per què tenim dret a fer el referèndum, jo crec que avui aquesta part a mi em sobra, perquè tenim aquí doncs, els convidats que ens ho explicaran prou bé. A més, mirant la sala, sí, convençut que la majoria poc més que convèncer ens tenim. El que sí que m'agradaria és fer una reflexió sobre el món de l'esport i la política. Tot sovint hem sentit dir que la política i l'esport no es poden barrejar. Doncs no és veritat. La política en majúscules i l'esport han d'estar barrejats i evidentment que tenen punts en comú. I tenen punts en comú perquè al final la política en majúscules és aquella que transmet un missatge on remous els sentiments, on defineixes clar el teu marc nacional, on tens clar un model social i tot això passa per una escala de valors que és la que et condiciona aquest model. En el món dels clubs és el mateix, els clubs de futbol es sustenten en dues potes, evidentment el projecte esportiu però també el projecte social. I aquest projecte social que tenim els clubs també els constituïm amb aquests tres elements, que són tenir clar el nostre marc referencial nacional, tenir clar quin model social treballem i donem l'esport, com molt bé explicava l'Alfred abans, i tot això ho fem a partir de l'escala de valors que les persones que composen el club tenen. Per això crec que tots els clubs que hem signat el suport al referèndum, al Pacte Nacional pel Referèndum, ho fem perquè aquest projecte social va d'acord amb el projecte social del país, de tenir un marc nacional propi, de tenir una nova societat amb noves il·lusions, amb noves oportunitats i també, per què no, perquè els catalans tenim una escala de valor pròpia, que això és el que ens identifica com a poble. Per acabar, ja últimament, dir-vos que, sortosament, Catalunya és més que un club, és més que un sol club. Per això són molts els clubs que també estem darrere del país, no només un de sol. Moltes gràcies. Bé, i ara sí, doncs, és el torn del coordinador del Pacte Nacional per Referèndum, Joan Ignasi Elena, que va agafar aquesta responsabilitat des del desembre, no? Decidir agafar... Sí, per Nadal. Van portar els Reis. Ah, gràcies. L'Àngels deia una cosa molt important, que parlava del compromís. Parlava del compromís de la gent, no? I efectivament hi ha una cosa que deia una filòsofa, que un home no compromès, un home o una dona no compromès amb els altres, que no és capaç d'aixecar la mirada i elevar-la i veure que més enllà d'ell i els seus hi ha altres persones i que hi ha altres aventures col·lectives amb les quals val la pena comprometre's, era una persona amputada, no? que li faltava una dimensió essencial de la persona, que no era una persona
no era una persona completa. I aquesta experiència, això que està vivint aquest país, demostra fins a quin punt això està al moll de l'os de la nostra societat, la capacitat de defensar naturalment doncs, la vida de cadascú, la vida dels seus, però també tenir la generositat d'aixecar el cap i veure doncs, que més enllà doncs, d'això, dels teus interessos particulars, que són legítims, hi ha projectes col·lectius en els que val la pena comprometre's. I per això els pactes locals tenen aquesta dimensió tan extraordinària, perquè està s'hi sumen dos compromisos, no? El propi, el de l'activitat doncs, esportiva, cultural, de l'associació a la qual cadascú n'és membre, i després alhora també com a associació s'és capaç d'aixecar la mirada i veure que hi ha un país que anhela i reclama, en aquest cas un referèndum i un dret a decidir, i també s'hi comprometen i diuen nosaltres no només estic a casa defensant les meves necessitats i em soc del centre excursionista i organitzo activitats, sinó que a més faig un pas més i dic i em comprometo amb altres entitats a aquesta aventura col·lectiva en la que està el nostre país. Quan el dia 23, efectivament, de desembre, em van suggerir la possibilitat de fer aquesta tasca de coordinador juntament amb els altres 7 companys, la veritat és que vaig tenir alguns dubtes i ho dic sincerament perquè em generava una certa contrarietat veure si tenia sentit o no tenia sentit el pacte, no? Perquè efectivament en el pacte hi ha, i alguna de les intervencions vostres ho expressaven, mirades molt diferents. A ningú se li escapa que no només des del punt de vista dels espais polítics que hi són, sinó també des del punt de vista de les pròpies entitats que formen part del pacte, tan diverses, tan plurals, aquí també n'és un exemple, doncs hi ha mirades molt diferents sobre moltes coses i també sobre el procés nacional que viu Catalunya. I per tant deies, realment té sentit? I la veritat és que naturalment seria absurd que al final d'aquest procés acabés dient que he arribat a la conclusió que no, sinó que he arribat molt convençudament a la convicció de que era, imprescindible, de que era molt i molt necessari. Primer pel que diu el pacte. El pacte diu tres coses que són molt importants. Primer diu que som nació, i això tots ho tenim bastant interioritzat, però ho subratllem. Som nació, i no som nació perquè siguem millors que els altres, ni perquè volem més privilegis, ni tan sols perquè tinguem una tradició i una cultura i una llengua. Som nació tan senzill, però alhora tan rotund, perquè així ens en sentim la majoria dels catalans i de les catalanes. I això que és, no és com un estat, que per ser estat tant de reconèixer i té una certa més complexitat. No, ser nació és constitutiu al fet de que tu te'n sentis i que la majoria dels ciutadans es sentin nació. I el ser nació et fa subjecte polític i et fa sobirà. I en conseqüència et dona dret a decidir el teu futur col·lectiu a través d'un referèndum. Per tant, el que diu és molt important, i és bo que el que diu ens ho diguem a nosaltres mateixos i també ho expliquem a Espanya i ho expliquem al món. I és important el que diu el pacte, però alhora també és molt important qui ho diu. Perquè qui ho diu és el president de la Generalitat i el qui ho diu és la presidenta del Parlament i qui ho diu és l'alcaldessa de Barcelona i el que ho diu és l'alcalde de Reus, l'alcalde de tantes ciutats del nostre país. Ara he vist que entrava. I això és molt important. I ho diu la gent de la CUP, i ho diuen la gent dels demòcrates, i ho diu la gent de Més, i ho diu la gent d'Avancem, i ho diu la gent de tots, no? Però després també ho diu la UGT i les comissions obreres. I també ho diu la Unió de Pagesos, i també ho diuen les principals organitzacions sindicals sectorials de la salut i de l'educació. I també ho diuen el Consell de Cambres del nostre país. Avui estem en una, vaig estar també l'altre dia a la de Girona, i a la CECOT, per exemple, una de les principals patronals del nostre país, que també hi és, o la PIMEC. Però també ho diu el Barça, i com deia ell, moltíssimes entitats esportives darrere seu, o la Unió de Federacions Esportives, aquella unió que agrupa totes les federacions de tots els esports del nostre país. O, per exemple, la taula del tercer sector, que agrupa totes les entitats que es dediquen a donar suport a les persones doncs, que tenen necessitat, a polítiques socials, etc. Però també ho diu la Federació de les ONGs.
i per exemple s'organitza un acte d'advocats i venen 600 que donen suport a la idea del referèndum, i s'organitza el dia de la terra, la fira de la terra, amb totes les entitats ambientalistes del país, que es fa una vegada a l'any, i l'acte central és justament la reivindicació del referèndum. Per tant, és important el que es diu, però sobretot és molt important per qui ho diu, perquè molts de vosaltres que sou partidaris de l'autodeterminació des de petitets, que l'heu defensat sempre, sabeu perfectament que això no ha estat, no ha estat aquest triangle som nació, som sobirans i per tant tenim dret a decidir el nostre futur col·lectiu, aquesta no ha estat la centralitat del catalanisme polític fa 30 anys, fa 20 anys, fa 10 anys, fa 7 anys, sinó que això és la centralitat del catalanisme polític indiscutiblement avui. I és veritat que molts ho heu reivindicat des de fa molts i molts anys, però avui és clarament la centralitat del catalanisme polític. I és bo que això ho solidifiquem, ens ho expliquem i ho consolidem junts, perquè és molt i molt i molt i molt i molt transcendent que un 80% dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, una diversitat tan immensa d'entitats, de col·lectius, de sensibilitats i de mirades de tantes coses diferents, defensin alhora, durant tants anys, quelcom tan transcendent com que el seu país té dret a votar el seu futur col·lectiu. I a vegades, que tenim una certa tendència a no donar importància o prou importància a les coses, això és extraordinari, és extraordinari. I aleshores és bo també que ho subratllem. Des d'aquest punt de vista, el fet de que hi hagi tanta diversitat, malgrat es tinguin posicions diferents sobre els passos següents que s'ha de tirar col·lectivament, és transcendent que això també subratlli i es manifesti a Catalunya, a Espanya i ens ho diguem, i ho diguem també al món. I també em sembla que el pacte ha sigut important per desmentir, no?, per posar en evidència algunes mentides que s'han dit en relació a la reivindicació, del referèndum, no? La primera és que som quatre. Si vosaltres sentiu els mitjans de comunicació de l'Estat, hi ha una permanent reivindicació i una permanent, un permanent missatge de que això és una cosa de polítics, de que això és una cosa de quatre polítics que tenen problemes, uns altres que són molt radicals, que han convençut els que tenen problemes, i que això és una cosa d'un lío de polítics, no? I que a més són quatre. I és clar, és molt bo explicar-ho, perquè quan vas a Madrid et trobes un mur, és veritat, d'alguns partits polítics. Però quan expliques als mitjans de comunicació i altres ambients que Comissions UGT, Unió de Pagesos, l'USTEC o la Confederació de Cambres de Comerç o la PIGMEC estan amb això, es desmunta el rotllo. I per tant, en aquest sentit, és molt important que estiguem i que deixem clar que això és la voluntat majoritària del poble de Catalunya. O que això és una cosa d'independentistes, que és potser el missatge més pervers que hi ha en relació al referèndum. Que és dir, tu no ets independentista, amb això no va amb tu, no? Una certa superioritat moral, no? Un paternalisme, tu no ets això és d'ells, això no va amb tu, a tu no t'interessa això, home, això és per ells, que ells volen la independència, ells no s'inventen això del referèndum, no? És una certa superioritat moral de dir, amb tu no va això, no? Doncs és fonamental explicar que això va amb tots, que cadascú té la seva mirada i uns altres ho estan pensant. Però com deia ella, hi ha un lloc que ens trobem tots, que és a l'urna, i el respecte a l'urna. I els que són del no i són partidaris del referèndum, i els que són del sí i són partidaris del referèndum, els uneix una cosa immensa, que és que un i l'altre reconeixen a l'altre el seu dret a votar i a més accepten que guanyi el que tingui més vots. I això és brutal, i això és la democràcia, i això és essencial. Per tant, aquesta transversalitat del pacte també és molt i molt important. Hi ha alguna mentida més que s'ha explicat i que hem intentat llimar una mica, que és aquesta de la il·legalitat, no? El president del govern es caracteritza per sempre per dir poques coses i la que diu sempre és no quiero ni puedo, no? I és mentida, i em sembla que hem posat molt en evidència amb actes de juristes, amb el posicionament d'advocats i de constitucionalistes, però no de la Constitució birmana, sinó de la Constitució espanyola, que diuen, escolta, si no es fa el referèndum és perquè no volen. I fins i tot algú ha arribat a dir que jo no vull que hi hagi referèndum, perquè estic en contra, però es podria celebrar.
Per tant, també aquesta falsedat és bo que s'hagi intentat desemmascarar. En definitiva, ens sembla que l'objectiu del Pacte Nacional pel Referèndum és posar llum sobre una veritat immensa, i és que aquest poble vol votar, que des de les mirades diferents i posicions diferents té molt clar que vol votar. I una cosa molt important. Mireu, aquest país té tradicions diferents. Hi ha gent que li resa un Déu, hi ha gent que li resa un altre, hi ha gent que no li resa cap. Hi ha gent que té un color, hi ha gent que en té un altre. Hi ha gent que té una llengua, hi ha gent que en té una altra. Però sempre, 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 sempre hem estat, som i serem un sol poble. I això no ens ho traurà ningú. I avui, aquest sol poble té molt clar que el referèndum no divideix, sinó que justament és el referèndum allò que uneix a la majoria del poble de Catalunya. Per tant, la defensa del referèndum que hem fet a nivell nacional i després la concreció en els pactes locals i amb el compromís al territori de tantíssima gent, ens sembla que ha ajudat a donar i a clarificar aquest missatge de quin és l'objectiu final d'aquest país, que no és un altre que fer una cosa tan perillosa com la que fan al Canadà, tan perillosa com la que fan a Escòcia i tan perillosa com la que farem nosaltres, que és que cadascú digui la seva i que després els ciutadans donin el seu veredicte. Moltes gràcies.